Les presons catalanes han tornat a proposar que s'apliqui el tercer grau als nou presos del procés que el Suprem els va revocar fa poc més d'un mes. L'aplicació del tercer grau, però, no és immediat. Isabel Palacios, aquesta vegada la proposta no ha estat per unanimitat. Exacte, el juliol la proposta de tercer grau va ser per unanimitat a les tres presons, avui no. Hi ha hagut una proposta per unanimitat de concedir el tercer grau a Sánchez i Cuixart, que estan aquí a Lledoners, i a Dolors Bassa, que està a la presó de Figueres. En canvi, la proposta és només per majoria per la resta de presos que estan en aquest centre i per Carme Forcadell, que està a la presó de Barras de Barcelona. Ara el Departament de Justícia té un màxim de 2 mesos per ratificar o no aquesta proposta. I la decisió que prengui es pot recórrer al jutjat de vigilància penitenciària i, en última instància, al Tribunal Suprem. Un Suprem que al desembre revocava el tercer grau als 9 presos perquè el considerava prematur. Però diu Justícia que ara les circumstàncies han canviat. Entre altres raons, diu, perquè tots hauran complert la quarta part de la pena l'11 de febrer. En un plat de la balança, les juntes hi han posat la resolució del Tribunal Suprem, una resolució que tomba el tercer grau. A l'altre plat de la balança, les juntes hi han posat que ja han complert mig any més de pena i que tots han complert o compliran la quarta part de la pena en els propers dies.